necesidades de crear esos foros donde podamos debatir, donde podamos poner en común y donde podamos trabajar hacia proyectos globales que nos ayuden a crear, sobre todo, empleo y digno. Sense més dilació, li dono la paraula i que sàpigues, alcalde, que quan hagis intervingut explicar-se el que creguis convenient, obrim un torn de paraules. Estem ara mateix en un context molt advers i amb el que segurament el que marca més el context actual és una situació de crisi, d'una crisi múltiple. És una crisi econòmica, però també és una crisi social. I també, no ens hem d'oblidar, estem en una situació de crisi climàtica. Tot això ens ha de fer repensar en aquest moment quines són les formes de treballar, les formes de produir, les formes de consumir que hem tingut fins ara i si això, amb aquesta situació de crisi, podem canviar. I per tant, quan parlem d'incerteses també hem de parlar d'oportunitats. I el que hem de posar en valor en una situació d'incertesa, jo crec que amb aquesta comarca, la comarca del Baix, és la resiliència que ha demostrat, i ara parlo sobretot a nivell econòmic, en els últims anys. I ara, doncs, com deia, jo soc molt més de converses que de discursos i, per tant, la paraula és vostra i a la vostra disposició. Fantàstic, alcalde. Això que feu avui, que es diu Fem Llobregat, doncs crec que és un gran nom que heu trobat. Aquestes iniciatives, com us deia, contribueixen a fer més xarxa a la comarca i que la comarca al final sigui més activa i si és més activa, més pròspera i amb molta més veu també al país de la que segurament en té ara.